Benvinguts de nou a Enrocat amb sa llengua, l'espai on els escacs, la cultura i les paraules de Menorca es troben damunt el mateix tauler. Avui parlarem d'un dels jugadors més imaginatius i fascinants de la història dels escacs, Mikhail Tal. Tal va ser campió del món i és conegut com el mag de Riga. El seu joc estava ple de sacrificis, complicacions, intuïció i una energia creativa extraordinària. També reflexionarem amb una idea vinculada a Isabel Cuixet, aprendrem què és la iniciativa duradora, resoldrem el problema del dia i acabarem amb una expressió menorquina relacionada amb el temps i la intuïció popular. Vent de llebeig, aigua veig. La curiositat d'avui és aquesta. Mikhail Tal era conegut com el mag de Riga per la seva imaginació tàctica i els seus sacrificis sorprenents. Quan Tal jugava, moltes vegades semblava que el tauler s'omplia de possibilitats inesperades. Sacrificava peces, obria línies, creava amenaces i obligava el rival a prendre decisions molt difícils. A vegades els seus sacrificis no eren fàcils de calcular fins al final, però tenien una força psicològica i pràctica enorme. El rival havia de defensar-se amb precisió absoluta i, davant tanta pressió, era molt fàcil equivocar-se. Tal ens ensenya que els escacs no són només una ciència exacta. També són imaginació, risc, intuïció i valentia. Això no vol dir sacrificar sense pensar. Vol dir entendre que, en algunes posicions, l'activitat de les peces, la iniciativa i la inseguretat del rei rival poden valer més que el material. El mag de Riga ens recorda que una partida d'escacs també pot ser una aventura creativa. La idea d'avui està vinculada a Isabel Cuixet. La creativitat neix quan miram la realitat des d'un angle diferent. És una idea molt adequada per parlar de Mikhail Tal. En els escacs, moltes vegades, miram una posició de manera automàtica, comptam el material, miram si hi ha escacs, captures o amenaces i cercam una jugada lògica. Però els grans jugadors creatius fan una passa més. Es demanen, hi ha una idea amagada, puc canviar el ritme de la partida, puc obligar el rival a defensar-se, puc entregar material per guanyar temps, línies o iniciativa? Hi ha una manera diferent de mirar aquesta posició? Tal era mestre en això. Veia possibilitats que altres jugadors descartaven massa prest. Aquesta és una gran lliçó per l'aprenentatge. No sempre hem de seguir el primer camí que sembla correcte. A vegades, per trobar una bona idea, hem de mirar el tauler des d'un angle nou. La paraula d'avui és iniciativa duradora. En escacs, tenir la iniciativa vol dir que som nosaltres qui feim les amenaces i obligam el rival a respondre. Però no totes les iniciatives són iguals. A vegades tenim una iniciativa breu, una amenaça concreta, un escac o una combinació de poques jugades. Si el rival es defensa bé, la iniciativa desapareix. En canvi, una iniciativa duradora és més profunda. És una pressió que es manté durant moltes jugades. Pot venir d'un rei rival insegur, de peces molt actives, de línies obertes, de debilitats permanents o d'una millor coordinació. Quan tenim iniciativa duradora, el rival no pot respirar amb facilitat. Sempre ha de defensar alguna cosa. Sempre hi ha una nova amenaça. Sempre hi ha una peça nostra que entra en joc. Aquesta idea era molt important en partides de Tal. De vegades entregava material, però a canvi aconseguia una pressió constant. La iniciativa duradora ens ensenya que en escacs el temps, l'activitat i la pressió poden ser tan importants com el material. Ara arriba el nostre problema del dia. Avui et propòs mirar la posició amb ulls creatius, com faria Mikhail Tal. No cerquis només la jugada més segura, cerca també la jugada que dona vida a les peces.
Primer, quin rei està més exposat? Segon, quines peces poden entrar en atac? Tercer, hi ha alguna línia que es pugui obrir? Quart, hi ha un sacrifici que doni iniciativa? Cinquè, la pressió que aconseguim és només momentània o pot durar? Et deixo uns segons per pensar. Quan analitzam sacrificis o idees creatives hem de ser valents però també rigorosos. No basta dir aquesta jugada sembla bonica. Hem de demanar-nos què passa si el rival accepta el sacrifici? Quines amenaces tenim després? Les nostres peces arriben a temps? El rei rival queda realment en perill? Tenim iniciativa duradora o només una amenaça que desapareix? Ara revisa la teva resposta. Has mirat escacs, captures i amenaces? Has pensat en una jugada inesperada? Has comprovat si la idea té continuació? Si ho has fet, i has entrenat una de les qualitats més belles dels escacs, la imaginació calculada. L'expressió menorquina d'avui és vent de llebeig, aigua veig. Aquesta expressió fa referència a l'observació del temps. El llebeig és un vent que moltes vegades s'associa amb canvi de temps i possibilitat de pluja. És una expressió de saviesa popular, mirar els senyals, interpretar-los i anticipar allò que pot venir. I això connecta molt bé amb els escacs. Un bon jugador també ha de saber llegir senyals. Un rei sense defensa. Una diagonal que s'obre. Una torre que entra en setena. Un cavall que s'acosta a una casella forta. Una dama que apunta cap al rei. Tot això pot anunciar que ve una tempesta damunt el tauler. Podríem dir, vent de llebeig, aigua veig. És a dir, veig els senyals i entenc que alguna cosa important pot passar. Els escacs, com en el temps, qui sap observar abans pot preparar-se millor. Avui hem après que Mikhail Tal, el mag de Riga, va fer dels escacs un territori d'imaginació, sacrificis i iniciativa. Hem reflexionat sobre la creativitat i la necessitat de mirar la realitat des d'un angle diferent. Hem après què és la iniciativa duradora, hem entrenat la mirada tàctica amb el problema del dia i hem descobert l'expressió menorquina, vent de llebeig, aigua veig. Això ha estat enrocat amb sa llengua. Ens veiem al pròxim episodi. I recorda, als escacs una idea creativa és forta quan la imaginació va acompanyada de càlcul.